Sóc en Jack, el Manetes. Tinc entès que fa tota mena de feines. Sí, tota mena de feines, excepte una. Quina, si es pot saber? Senyora, robar-vos el cor no gosaria. Ja buscaré algú altre. Era una broma, només una broma. No m'agraden les bromes. Vull que impedeixi que se celebri un recital. Si ho aconsegueix, li donaré 2 milions de iens en efectiu. 2 milions de iens? I si m'agrada el resultat, s'endurà un plus i tot. Un plus? Ja li donaré els detalls més endavant. Que bé! Això és genial! 2 milions de iens més un plus! No tornaràs a triomfar mai més. Jo t'ho impediré, t'ho asseguro. Ho has de voler de tot cor, t'hi has d'esforçar de debò. Lluitaré sense parar i me'n sortiré. La increïble brigada Shenzhen! M'agrada aquesta noia, l'he de conquistar. Quan s'ha girat m'ha mirat, m'ha arribat al cor. Me n'he ben enamorat sense adonar-me'n. Ha anat així de debò, ha estat molt sobtat. Tens una mirada misteriosa, bonica. Ha estat una trobada increïble, sembla feta per mi. És tan agradable, tan dolça i tan bonica, que m'ha deixat sense alè. Ho has de voler de tot cor, t'hi has d'esforçar de debò. M'agradaria que sabés que l'estimo. Demà li hauré de dir, hauré d'arribar fins al final. Per primera vegada a la vida em vull al cor. Art i gelosia! Midori... Tojima? No sabeu qui és? És una pianista japonesa molt famosa que fa recitals a l'estranger. Una pianista? Sí, molt bona. Ara és al Japó per un recital. Tinc entès que és una noia molt bonica. Ah, sí? I com és que n'has sentit a parlar, tu, d'aquesta pianista tan famosa? És amiga dels meus pares. La van conèixer quan estudiaven als Estats Units. I avui la meva mare i jo l'anirem a veure. Tinc moltes ganes de conèixer-la. Però no havíem de fer dissabte la nostra base secreta, avui. Ho sento, sisplau, feu vosaltres sols. Adeu. No ens ho pots fer, això, Isami. Tenim molta feina a la base. Quina barra que té. Vinga, anem-hi tu i jo. Segur que hi trobarem alguna arma secreta ben poderosa. Sí. Midori, tenia tantes ganes de veure't. Ah, Reiko! Que contenta que estic de veure't. Em sap greu no poder-me quedar gaire estona. Quina llàstima, que tens molta feina avui. Bon dia. Tu deus ser la Isami? Quina noia més maca. Ah, ja m'ho han dit que tens 2 xicots, en Toshi i en Soshi. No, no són els meus xicots. Escolta, jo també vull venir al recital. Impossible, ja no queden entrades. Ta-txan! Que bé! Són entrades especials. Moltes gràcies, Midori. Què ha estat aquest soroll? Qui ho deu haver fet, això? La veritat és que fa poc vaig rebre una amenaça telefònica. Què? Una veu d'home em va dir que tindria molts problemes si no anul·lava el recital. Fa 3 dies un motorista em va voler atropellar i l'endemà algú va entrar al meu garatge i em va punxar un pneumàtic del cotxe. I ahir em van llançar això al jardí.
Un ninot de palla! Ostres, diuen que aquests ninots porten mala sort, però vist així és molt bonic. Isami, para de fer broma. A la Isami no li fan por ni els ninots de palla. Veig que no ets supersticiosa. No m'hauria de fer por una cosa així, ja ho sé. La teva actitud m'ajuda molt, Isami. Tens raó, no passa res sempre que no deixi de creure en mi mateixa. No ho deixis córrer. Has de creure en tu mateixa i continuar tocant el piano. I un dia, la llum de l'esperança et somriurà. Gràcies, Kai. Quan tot em va començar a anar malament i volia deixar el piano, en Kai i la Reiko sempre em van fer costat i em van animar a continuar. Creu en tu mateixa. No et posis nerviosa, Midori. No t'amoïnis, el recital anirà com una seda. Moltes gràcies, Reiko. M'animes igual que m'ho feia en Kai, saps? Sí? T'estic molt agraïda. Saps què faré? Parlaré del teu cas amb el meu germà Kazuma. De veritat? Si tinc un policia protegint-me em sentiré més forta i segura. Doncs a mi l'oncle Kazuma em fa por. Per què? Perquè sempre fa una cosa així. Us he de confessar una cosa. He reservat un seient per en Kai. Però si el pare... Ja ho sé, no pot venir. Ho sento, Isami. Us equivoqueu, vindrà, n'estic convençuda. Vindrà al teu recital, sigui com sigui. No se'l perdria per res del món. Mare! Tots et fem costat, Midori. No t'has de deixar enfonsar. Sí, jo faré tot el que pugui. I diré als meus amics Toshi i Soshi que també ho facin. Gràcies, Reiko. Gràcies, Isami. Moltes gràcies. Oh! Que bé! Són entrades per un seient especial. Aquestes entrades deuen ser de les cares, oi? Molt cares, amic meu, perquè és un seient superespecial i de gran luxe. Em sembla que no m'heu entès bé. Senyoreta Midori, les amenaces no fan per una pianista tan bonica. Ningú no li posarà les mans al damunt, paraula d'honor. Ostres, l'edat no t'importa gaire, oi? Si la noia és maca... L'edat no és gens important. Oh. Escolteu-me, nois, hem d'evitar de totes que aquest home que l'amenaça se li acosti fins després del recital. Pots confiar en mi. Jo protegiré la senyoreta Midori. Sí! Són les 11. Però per aquí tot està molt tranquil, no passa res. Segur que és un delinqüent professional. Hem d'anar ben armats i preparats per si ens ataquen. Fantàstic! Oi que sí? Oh. Ostres, què hi fa aquest aquí? No cridis. La vida és com pujar una muntanya amb un gran pes a les espatlles. El camí d'un home és dur. Mireu, nois, ja és aquí. Tinc pipí. Ja ha entrat. Isami, som-hi. Sí. On s'ha ficat aquest home? El meu amor crema com el foc. No us mogueu, que no ens vegi. M'ha caigut un nino. Ei, què fas? Torna aquí. M'ha caigut un nino. Un nino? Li he fet una foto. Molt ben fet, Kei. Qui sou vosaltres? Millor que no ho sàpiga. Té la roba encesa, senyor. De pressa! Aigua, aigua, aigua! Aigua! Ostres, no en tenim! Qui té aigua? Tant de bo totes les nits fossin tan tranquil·les i plàcides com aquesta. Ai! Però què és això? Què passa aquí? Un incendi? Enrere! És perillós! Sortiu d'aquí! Fora d'aquí! Oh! Oncle Kazuma! Per què has vingut? M'ha trucat la teva mare i m'ha demanat que vingués a vigilar la casa. I per què no has vingut abans? El dolent ha calat foc a la casa i després ha fugit. Què? Què dius? El dolent?
Ja en parlarem després. Primer hem d'apagar el foc. Us estic molt agraïda pel que vau fer ahir a la nit. Però no hauríeu de sortir de casa de nit sense permís. Ja ho saps, joveneta. Ja ho sé, mare. Des d'ahir a la nit que no pares de repetir-m'ho. Promet-me que no ho faràs més. Bé, m'agradaria molt que demà vinguéssiu tots al recital. Genial! Ei, i jo què? I jo què? Tu també, és clar. Bé! Perdoni, però no pot passar. Qui és vostè? Sembla mentida que no em conegui. I així vol protegir una pianista? Digui a la Midori que ha vingut la Sayaka i, sisplau, no em faci esperar gaire. Perdoni, n'ha arribat la senyoreta Sayaka. Oh, Midori! Tenia tantes ganes de veure't! Què? Sayaka! El policia de fora m'ho ha explicat tot. És terrible, maca. Estàs bé, Midori? De debò? No has pres mal? Podràs tocar el piano? Sí, i tant. Carai, mira que amenaçar-te d'aquesta manera. On s'has vist? Estigues tranquil·la, Sayaka. Demà la policia m'escortarà tot el dia i em portaran fins a l'auditori. Ah, sí? Bé, llavors no hi haurà cap problema. És clar que no. Mira, ja ho sé que totes dues són pianistes i rivalitzem una mica, però tot i així estic molt contenta que el teu recital de demà serveixi per inaugurar el nou Auditori Nacional. És un honor molt gran. Sí. Ja vindré demà al recital. Et desitjo molt bona sort. Qui és aquesta? No ho sé. A mi em fa molta por. Somreia tota l'estona, però diria que mentalment no està en condicions. Li pagaré un altre plus, però vull que faci una altra cosa. Que em pagarà un altre plus? No es preocupi, i tant que pot confiar en mi. Estic treballant en un aparell molt especial. Ja sap què ha de fer. Evitar que se celebri el recital. Alto! No hi pot entrar aquí. Només hi té accés al personal autoritzat. Porta un paquet amb menjar. És un regal de la senyoreta Midori per vostès. De la Midori Tojima? Ei, nois! Descansem una estona! Aquí hi ha teca! Sí! Genial! Moltes gràcies. Quin detall que ha tingut. És fantàstic! Genial! La veritat és que tinc tanta gana que em menjaria una vaca sencera. Explotarà a les 7 en punt. Sóc un geni! Hanaoka. El doctor Hanaoka no és el lloc. Doncs ja ha de ser! Diuen que vindrà al recital de la Midori Tojima sigui com sigui, que no se'l perdrà. Doncs mira que m'hi fixo, però no veig ningú sospitós. Ostres! Ja sabem quina cara fas. Entra, si pots. Ha arribat bé. Mala sort, segur! Vinga, apartin-se! Aparta't! Enrere! Sí, he col·locat una bomba a l'auditori. No és cap broma, és una bomba de rellotgeria. Tindrà conseqüències nefastes si no la troben de seguida. Què és aquest soroll? Ve de l'auditori. Ostres, no! Per fi l'he trobat! Sisplau, torni'm la moto o em despatxaran, però no diu que no li agraden les pizzas!
Necessito la moto per treballar! És aquell home! Si no entrego la comanda en 30 minuts, m'ho descompten del sou! Mala sort! Esperis! Ostres, qui són aquests nens tan pesats? No haurien de ser a casa jugant com tots els nens? No deixarem que s'escapi! Es troba bé, Midori? Sí, gràcies. Hem mirat per tot l'auditori una altra vegada. No hi ha res estrany. Tothom ocupa els seus seients en normalitat. No han detectat ningú sospitós. Moltes gràcies. Li agraeixo tot el que ha fet per mi. Midori, com et trobes, maca? Estàs animada? Podràs sortir a tocar? Sí. No et posis nerviosa. Estic convençuda que tot sortirà molt bé. Caram, quines roses més boniques que porta. A veure, qui és vostè? És la meva... Sóc la seva rival. Sí? Sort, Midori. Em quedaré a veure com toques. Ens veurem després. Moltes gràcies, Sayaka. Quins nens més pesadets! Ja no sé què fer per despistar-los! D'aquí ja no es pot escapar. No sabem quin un em porta de cap, però ara ho descobrirem. Els nens d'avui dia són estranyíssims. Seguim-lo! No anem bé. Hem de protegir la Midori i fer que pugui tocar. Tens raó, som-hi. Anem! El trobarem costi el que costi. Sí. L'Aizami i els altres no venen. Em fan patir. Què els deu haver passat? Només falten 20 minuts. Tant de bo no passi res ara. Seria un desastre. Faràs el ridícul davant de tota aquesta gent. I la teva carrera com a pianista s'haurà acabat, Midori. No és cap broma. Aviat explotarà. No tinc temps per jugar amb criatures. Em sembla que corria per aquí, però... I ara què fem? El recital està a punt de començar. Hi ha molts policies aquí dins. No es podrà escapar. Rendeixis o encara serà pitjor. No n'estiguis tan segura. Senyores i senyors, escoltin-me bé, sisplau. Hi ha una bomba de rellotgeria a l'auditori. Una bomba! Una bomba? No em pensava que arribés a aquests extrems. Ràpid, Sayaka! Què vols? Afanya't, hem de sortir d'aquí! Ostres, noi, boíssima! Serà més fàcil del que em pensava. Els he dit que hi havia una bomba i s'han posat histèrics. Ha arribat l'hora de marxar. De cap manera! Has fet mal a la Midori. No t'ho perdonaré mai! Vinga! Ràpid! No em posis més nerviós, que no la puc desactivar. Avís del Shenzhen. La bomba és sota el piano. Escolta'm, poca salta! Com podem desactivar la bomba? Digue-m'ho, vinga! No ho sé, jo... Encara no han arribat els explosius? Què coi esperen? Ja han sortit, però encara no han arribat, senyor. Ostres, és inútil! Tothom fora d'aquí! No! Oncle Kazuma! No hi podem fer més! Haurem d'esperar que la bomba exploti! Tranquil·litzis, no és culpa seva, Kazuma. Vostè ja no hi pot fer res. És de les sofisticades. Au, vinga, tots a terra!
No ha explotat. No deixis de tocar el piano. Compta amb mi pel que sigui i quan sigui. Kai. Ets fantàstica. No he tingut mai la teva sensibilitat. Sempre seràs millor que jo. Jo només toco el piano per orgull. Sempre ho he sabut. Però no ho volia reconèixer. Ho sento. Inspector. Haurà de pagar pel que ha fet, però després podrà tornar a tocar el piano. Acompanyi'm. Gràcies. Ets fantàstica! Ens ha agradat molt. Vols saber una cosa, Izami? Fa temps jo vaig estimar el teu pare. Però el teu pare estava molt enamorat de la teva mare. Et va rebutjar, Izami, no ets l'única. Si ja fos un home, amb aquesta rosa t'oferiria el meu cor i et declararia el meu amor etern ara mateix. Saps què? Tens la sort de tenir els millors pares del món. Estima'ls molt. Al castell. Primer no ens el crèiem, però llavors... No us perdeu el pròxim episodi, el Gamamaimes. Vesteix amb pantalons, no es maquilla, no es pentina, mira d'anar